Bon dia a tots. Això que esteu veient aquí és un croma amb el metro de Barcelona al Minecraft i nosaltres a la vida real. Totes les estacions que veureu les he construït tal com estan seguint els plànols. En aquests moments ens trobem a l'estació de metro de Torres i Bages al barri de Sant Andreu. Com podeu veure, hi ha 3 vies en una línia de metro, la línia 1, color vermell. Ara mateix veiem sortir un tren en direcció a Font a Santa Coloma de Gramenet. En aquests moments ve un tren en direcció contrària, l'Hospital de Bellvitge, l'Hospitalet de Llobregat, passant per la plaça Catalunya. Ara sortim de Torres i Bages. Ara arribem a l'estació de Sant Andreu amb 2 vies i 3 andanes. Només estarem 6 segons. I ara sortim. A l'entrar al túnel ens creuem amb el tren del sentit contrari, Font. Ara arribem a l'estació de Fabra i Puig, amb la mateixa disposició de vies i andanes que Sant Andreu. Totes les estacions, excepte les de final de línia, són de 6 segons d'espera, i aquesta també. Ara entrem al túnel. En uns segons arribarem a l'estació de la Sagrera amb enllaç amb la línia 5 blava, línia 9 taronja i línia 10 blau claret. La línia 1 té andana central. Bé, doncs ens acomiadem des de la Sagrera. Adeu.